Parejas. Es concentrem aquí perquè hi ha hagut un altre assassinat masclista. Aquesta xacra social segueix viva a la nostra societat i lluny de regular es perpetua i es normalitza, fent que les vergonyoses llistes de dones assassinades a mans de les seves parelles o exparelles s'engreixin sense parar, any rere any. Avui estem aquí per Rosa i Soraya, de 57 i 37 anys, i residents a Porto do Son, Galícia, i Villalbueno, Aragó. Existeixen molts tipus de violència, però hi ha una violència específica contra les dones que s'ha emprat com a instrument per mantenir la discriminació, la desigualtat, les relacions jeràrquiques del poder, dels homes. Parelles. Al 2014, segons la